Emma Vilarasau, Rosa Renom i Cesc Pinyon donaran vida a Tard però no pas a deshora, una lectura dramatitzada sobre la correspondència i l'obra poètica de Felícia Fuster i Maria Mercè Marçal. L'espectacle tindrà lloc en una funció única i inèdita al Teatre Principal de Sabadell el pròxim dilluns 7 de novembre a les 8 del vespre. El poema arriba, no li cal gaire ajuda, sobretot amb elles dues. Sí, és respirar-lo bé perquè arribi, com llançar. Nosaltres aquí fem com de mèdiums una mica, no? O sigui, només ho llancem i ja li posarà la gent l'emoció, ja els ha d'arribar d'alguna manera i arriba per un altre canal, no per el d'interpretació o que fem un personatge, no. És com que allò arribi clar i que la gent hi pugui connectar. Maria Mercè Marçal explicarà a través de la lectura com els poemes de Fuster van canviar la seva vida en una immersió a l'amistat entre dues dones brillants. L'espectacle, que comptarà amb l'ambientació musical del Quartet Vivancos, forma part del programa del Festival Sabadell Escena i s'emmarca en la capitalitat de la cultura catalana de Sabadell 2024.